Des del 2022, quan no era tan obvi, vam fer discursos públics programàtics i estratègics anunciant o advertint del creixement de l'extrema dreta, que pretén donar respostes fàcils a problemes complexos, no? I, per tant, assenyalar culpables de la degradació dels serveis públics, de la sanitat, de l'ensenyament, de l'habitatge, de la precarietat laboral, criminalitzant amb una part de la població, que estan arrenglerades amb aquest corrent global de l'extrema dreta, que bàsicament es caracteritza per dos o tres característiques ideològiques que són homogènies, de trama Putin o a tota l'extrema dreta europea, però també aquí, Aliança Catalana o Vox, que és un element xenòfob que és constitutiu, un altre és l'erosió del sistema democràtic en els seus principis, de representació, de pluralisme, etc., i un altre, l'erosió i la limitació dels drets. Mentre jo representi com a president aquesta entitat, i a més és una declaració programàtica que l'han fet en diversos casos, Aliança Catalana no forma part de l'espectre del catalanisme democràtic, bàsicament per aquests tres elements, pel seu component xenòfob, que atenta contra el que ha estat la fortalesa de Catalunya durant un segle i mig, una Catalunya integradora que treballa per la cohesió, etc., perquè erosiona els principis del sistema democràtic i perquè atenta contra els drets, que nosaltres volem ampliables al conjunt de tots els catalans i les catalanes. D'altra banda, no estem fent una declaració que sigui peregrina. Aliança Catalana no amaga les seves aliances internacionals. Aliança Catalana ha celebrat i s'ha fet fotografies amb Alternativa per Alemanya, amb el Front Nacional a França de Le Pen, ha estat al costat de Salvini o de Milei, ha donat suport a Hollande. Estem parlant d'un partit que les seves aliances internacionals ens diuen quina és la seva estratègia política. I Òmnium neix de la fortalesa de la història del catalanisme democràtic, fora de la qual sempre han conviscut, històricament molt més minoritaris de la situació que tenim ara, elements identitaris, en contra de la diversitat, en contra de la preservació d'un passat mític que no ha existit mai, però Òmnium la realitat del país és que és una realitat d'un país que ha crescut a través de diversos fluxos migratoris, ja que tenim un creixement demogràfic negatiu.